En primer que jo soc alcaldessa i soc mare de 2 xiquis xicotets. Aleshores, l'única cosa que jo no he renunciat ni renunciaré, sempre que siga possible, és posar-me en l'agenda coses abans de les 9. Jo, repetís, tinc 2 xiquets molt menuts i crec que els meus xiquets també es mereixen que com a mínim aquest primer moment del dia estigués a mare meva. D'esta legislatura, i ho dic moltes voltes, la gent em diu que soc una pell, mai ha pogut igual, si n'hi ha una cosa que he de destacar, perquè es quedarà per sempre, jo potser no vaig i nosaltres ens n'anem, però estos ciutadans tindran sempre la possibilitat d'aquest servei i això és important, no? Que és la construcció de la residència per a gent amb diversitat funcional i centre de dia. I en polítiques socials també jo crec que és importantíssim la millora que s'ha fet dels equips socials de base. En aquest antic escorxador municipal nosaltres vam estar mirant els tècnics i habilitarem una de les ales perquè aquestes persones pogueren estar allà. I en aquest sentit una fita que és històrica és per fi l'obertura de l'espai Joan Fuster. Hem estat moltes soletes durant molt de temps. Este ajuntament, i dic durant molt de temps perquè jo he tingut l'honor d'obrir l'espai, però m'ha precedit molta gent que ha treballat moltíssim per a que això fos possible i és de ben pari de ser agraïdes i jo sempre ho dic. Després un altre projecte molt xulo és l'ampliació del Bernat i Baldoví. Això s'ha fet en 2 fases. En una primera se va fer accessible perquè tot el món el poguera utilitzar, tant públic com artistes que pogueren anar. I després en una segona fase que a mi m'encanta perquè és un bombonet, el que han fet ha sigut, allò era un cine i la part de dalt, clar, per a teatre no donava. Llavors el que han fet ha sigut elevar la planta de dalt per donar més cabuda i en l'espai que quedava hem fet una sala que és una passada i que jo tinc moltes ganes ja de que comenci a utilitzar-se perquè pot funcionar de manera independent. No? Havíem entrat nosaltres i així hi ha una necessitat nova que era la d'aparcaments públics. No? Aparcaments públics, doncs ahir hem anat. I això s'ha de destacar perquè Sueca té pocs terrenys per fer aparcaments públics. Hem fet un parc de calistènia que quan me digueren això no mos era i si això ho gastem és un gimnàs per exercitar els músculs, jo això no ho havia vist en la vida, sincerament. Jo crec que ha suposat, sobretot, millorar el dia a dia de les persones.